Escriu llibres de contes infantils, obres de teatre. Llicenciat en Filologia, imparteix tallers sobre literatura a diferents instituts de Catalunya. Tots els ingredients per ser un cantautor que ha compartit escenari amb Luis Eduardo Aute, Javier Crae, Marina Rossell i els més grans de la música d'autor. Un amant de la cançó francesa, el 2013 presenta un disc monogràfic sobre un dels seus predilectes, Georges Brassens. Miquel Pujadó té una trajectòria que comença el 1975 i ara, en plena forma i guitarra en mà, passegem pels seus records i els projectes que té en marxa. Quan gravo un disc, el meu interès és que les cançons puguin ser considerades el més atemporals possibles. En aquest sentit, segueixo bastant la manera de fer-ho del senyor que jo he traduït més de la cançó francesa, que és Brassens, que no veig com és una cançó de Brassens. Et parla, com Shakespeare, de les coses humanes bàsiques i les pots aplicar als anys 50 del segle passat o al moment actual. Era temps, aquest jardí ofenós era un fangar pudent i fastigós, ple de barraques i d'escombraries. Rates i polls i mosquits i escarbats i els rars humans que hi vivien colgats eren la crem de la crem d'aquells dies. A Catalunya teníem molt d'afecte personal i molta admiració, a més era una persona que es va fer sol, pràcticament, era dels pocs que no van ser fills de la burgesia, dels que van començar amb la cançó, que era l'Ovidi Montllor. La paparra, vells embriacs i captaires nefrats, i també un cert musicastre famat. Nàufraga... També per èpoques, doncs m'interessa molt una persona com Pau Riba, que escriu fantàsticament bé i que l'única cosa que té que pot ser considerat com a positiu o com a negatiu, depèn de com tu miris, és que quan l'esperes en un lloc ja està en un altre. O sigui, quan acostuma la gent a l'avantguarda dels músics de tipus Jordi Sabatés i Tuti Soler, doncs se'n va a fer el hippie a Formentera i fa una obra totalment folk, delirant com l'Olla i el Gripau, i quan la gent s'acostuma a aquestes cançons de guitarres acústiques i olor de porro, aleshores te'l trobes a València amb grups, amb músics de gairebé de heavy fent l'electròxid, i quan la gent espera Canet Rock el 77 que surti a cantar les cançons del disc Licors, es presenta amb una perruca lila, amb un grup de frijars, i et fot un poema de tres quarts d'hora que encara l'insulten actualment. De fet, quan em va regalar el Pau a l'edició, no fa gaires anys, va publicar la gravació en directe d'aquest disc, que la va posar dintre d'una llauna de conserva, s'havia d'obrir, i un esparadrap, i el disc em va dir: si te l'escoltes amb molt de compte, a partir del minut 10 sentiràs de fons la gent que diu fill de puta, i ell contentíssim, vull dir. A nivell d'expressió castellana, trobo que Javier Crae és el millor autor de textos en castellà, té altres limitacions, vocals i musicals, etc., però és un grandíssim autor de cançons, i Aute també m'interessa moltíssim, és l'Eduard Aute, a més que som amics, però és una persona que té una obra realment complexa, més una obra que tan aviat pot arribar al gran públic com decidir que qui vulgui arribar-hi que ho intenti, no? I després és de les que queden. I a França, doncs, en el cap de la cançó francesa, doncs jo tindria moltíssima gent. Els dos fars, bàsicament, depèn del dia, tinc el far Brassens, quan estic més tranquil i penso que has de funcionar més intel·lectualment, i tinc el far Leo Ferrer quan tinc ganes de mala hòstia i de fotre crits. Va marxar plorant, desconsolada pel menyspreu constant amb què la seva ofrena fou rebut. La por que tinc, hi ha coses evidentment molt útils amb les descàrregues d'internet, etc, etc, però la por que tinc és que tornem al món del single. O sigui, que el pensament del disc com una unitat, com un viatge amb un ordre determinat d'una cançó a una altra cançó, on de vegades la cançó que primer et fa efecte, potser al mal temps veuràs que no és tan bona com et pensaves, i en canvi una cançó que primer t'havia passat desapercebuda serà la que t'acompanyarà tota la vida, perquè és a força de sortir, això potser ho perdrem, anirem a la cosa directa, a la mentalitat aquesta de hit, i els francesos diuen tube, d'èxit immediat, i potser ens perdrem moltes coses pel camí. O sigui,
sigui que dramatúrgia, novel·la, projectes pedagògics, un ventall molt ampli, però tot relacionat amb la mateixa història, amb paraules i amb música, perquè clar, jo de matemàtiques i física i química no gaire. Soc capità i oficial de coberta, soc contramestre, grumet, timoner. Soc també el guaita que està sempre alerta, soc el primer i el darrer mariner. És un plaer navegar en solitari, no donar ordres ni anar-la rebent. Poder triar mar obert o estuari i remuntar l'opinió i el corrent. No preguntar-te on seràs d'aquí uns dies, desfer la rosa dels vents entre els dits, abandonar salvadors i messies, costums i manies i amics escollits que t'apunyalen tendrament per estalviar-te el sofriment. És un plaer navegar en solitari, no donar ordres ni anar-la rebent, poder triar mar obert o estuari i remuntar l'opinió i el corrent. El cantautor se la van inventar una casa de discos italiana per a nivell comercial i després es veu que l'han agafada, sobretot els italians. Els francesos tenen un sistema diferent que és curiós, és una sigla, es diu ACI, és auteur, compositeur, interprète, o sigui els autors de lletra, compositors de música i intèrprets. Tenim trobades casuals a Tortuga, amb bucaners embriacs de cançons. Hi ha altra gent que la mar aixopluga, poetes en fuga, cansats dels canons, que el poder sempre ha disparat contra els qui viuen de veritat. És un plaer navegar en solitari, no donar ordres ni anar-la rebent, poder triar mar obert o estuari i remuntar l'opinió i el corrent. Si descobreixes una polissona a la bodega, exclamar, quina sort! Compartirem el viatge una estona, però baixes bufona en el proper port. Cal dir-se adéu quan el desig és una onada i no un esquís. És un plaer navegar en solitari, no donar ordres ni anar-la rebent, poder triar mar obert o estuari i remuntar l'opinió i el corrent. Jo penso que en una cançó es pot parlar absolutament de tot i si tens les idees una mica clares i les desenvolupes, evidentment, necessàriament, un element crític doncs apareixerà. Ara, a través de què? A través de la tendresa, a través de l'humor, a través de la sàtira. Normalment parlem del que veiem cap a fora o del que veiem cap a dintre. Per exemple, el Cisa, com que no guipa, doncs, en lloc de mirar cap a fora, doncs mirar cap a dintre i surten les cançons surrealistes i galàctiques, no? Els que miren més cap enfora, potser intentem de tant en tant sí que analitzem coses que ens agraden o que no ens agraden. Normalment, més aviat, les coses que m'envolten, tal com està el panorama, no és que m'agradin gaire. Però fer una cançó concretament per tocar la pera, ho he fet poques vegades. Ho he fet poques vegades. Em sembla que amb un disc del 2002, Estabilitat precària, tenia ganes d'explicar la meva visió de l'estafa de la transició, Constitució inclosa, i vaig fer un tema de 6 minuts o 7 minuts que es deia Pretèrit imperfet, que li donava la meva visió des de la mort del Franco fins al moment d'aleshores, o també amb un disc anterior tenia moltes ganes de fer una cançó jugant amb les variants dialectals del català i vaig escriure una més explicant la situació sociolingüística al País Valencià, a Mallorca i a la Catalunya Nord, per la qual vaig comptar amb la col·laboració. Les estrofes no les cantava jo, les cantava en Vicent Torrent, que era, ara s'han separat, el cantant del Tall, la segona la feia el Tomeu Penya i la tercera és mort fa poc, en Jordi Barra, que era el patriarca dels cantants rossellonesos. En aquest cas sí que són cançons tesi que dic, vull parlar d'aquest tema, però normalment no em considero un cantant directament. El Jacques Brel deia, els missatges els porten els carters, no? La qual cosa no treia que Brel, quan volia carregar contra la hipocresia social o contra determinats elements que l'envoltaven, no es pogués arribar a ser molt, molt càustic. Carrecent una cala deserta, passar la nit bressolat pels estels, salpar el matí quan la brisa et desperta amb la brúixola oferta de revoltes i anels, i trobar l'illa del tresor seguint el mapa del teu cor. És un plaer navegar en solitari, no donar ordres ni anar-la rebent, poder triar mar obert o estuari
i remuntar l'opinió i el corrent. Soc capità i oficial de coberta, soc contramestre, grumet i moner. Soc també el guaita que està sempre alerta, soc el primer i el darrer mariner.